difícil córrer al costat del disseny, Has de cavallar. Sí. El llarg, Nanti mana? No, no minutes. Portem 5. Sí, falten 3. Falta tot. És igual, deixo estar. 2 minuts. Que no està acabat, Espera. Molt bé. Ara ho has lograt. El Salini és arreu eslot? Arro el cor, sí. Arreu primer, collons. Parla abans, que no és el mateix. Això li fa mal a l'Iguer, a mi no, Jo, aquesta no podria, i en el títol no li podria. Vaig pegar les primeres gols. I he tornat a recuperar el feina. Ai! He perdut la carrera, Joan? Ja que hi ha dalt. Està... Vale. Aquí és, tinc un voucher. No, no vull per tu. Jo no m'he sortit, no m'he passat res. Ja estava bé. Corren 9 minuts, no? 9? Sí, Santi. Estic grintant. Jo ja he acabat la carrera i és important que veieu la coma perquè em sembla que anirà de la coma, això. 69, tio. Ara en teoria em porta una volta. Va, en teoria, No em porta cap volta. la coma no mireu, és igual, acabeu real. Per la 4 jo per la 1. Però jo te l'havia pres al principi la volta. Apunta la coma. Estem a la mateixa volta. Apunta la coma. Apunta perquè el programa aquest, la coma la compta quan... Estic aquí recte al mig Sí, sí, ja. de la unió de... Hòstia, tio, que Passant m'ha Aquí, estem aquí. que passa que no, era perillós anar més apretat perquè... Jo, a veure, jo Ens pensava haguéssim que no sortit. podia anar. Ens haguéssim Amb sortit. Vicenç una mica més apretat. M'ho he passat molt bé, Ha sigut un pique molt guapo. El senyor Pont està posat ja a la U, Aquest està canviat. Ara, que fer la 4. 4 per la 4 i el Joan fa ja descansar.